Matadepera. Un centenar d'alumnes de 5è i 6è de primària de Matadepera han participat aquest divendres en un acte que pretén sensibilitzar sobre els riscos del foc en la revetlla de Sant Joan. Forma part d'una campanya que la Direcció General de Protecció Civil fa a diferents poblacions catalanes per conscienciar els infants de la correcta manipulació dels petards i donar-los els principals consells per gaudir d'una festa segura. Una tècnica especialista ha explicat als nens i nenes que sempre cal comprar els petards en establiments autoritzats, portar-los sempre en una bossa i mai guardar-los a la butxaca. A l'hora d'encendre'ls, fer-ho sempre a terra, amb una metxa, i no apropar-los mai ni a la cara ni al cos. No es poden posar mai dins de totxanes o ampolles ni llançar-los contra ningú ni al bosc. Si no s'encenen, cal deixar-los mitja hora i després remullar-los. I, sobretot, cal llegir sempre les instruccions i respectar les categories segons l'edat. Els nens utilitzen molt la pirotècnia perquè els agrada, normalment, a la majoria dels nens. I veiem, clar, que hi ha molta alegria, tal com ho dius, però que el que intentem nosaltres és arribar a explicar-los realment que és un element amb foc, no? Amb pirotècnia, i que comporta un cert perill. I el que s'ha de fer és utilitzar-lo amb respecte. És molt important per nosaltres cada any intentar fer algun tipus de pedagogia amb els nois o amb els joves d'aquí a Matadepera. Vull dir, ens preocupa molt la seva seguretat i també, doncs, la de l'entorn i la dels veïns, i de que, bueno, que aquesta sigui una festa, la de Sant Joan, doncs una festa on la gent s'ho passi molt bé i no pateixi, doncs, cap tipus d'incident i cap tipus de desgràcia, no? Tots aquests consells queden recollits en una obra de teatre, amena, divertida i didàctica, que serveix per explicar als infants les anècdotes de tres joves durant la nit de Sant Joan. Està escrita i interpretada per la companyia Filomena Teatre de Granollers, i l'any passat la van poder veure gairebé 1.500 alumnes. A banda de la representació, una responsable de Creu Roja ha explicat com actuar en cas d'un accident en pirotècnia. Les passes a seguir són prevenir, protegir, alertar i socórrer.